Avui la Montse López ha quedat amb el president del Joventut de la Penya, amb en Jordi Villacampa, a Canyadó, per fer el nostre tradicional vermut. Avui faig el vermut amb un esportista d'aquells que seran recordats a Badalona, pel seu pas per la Penya com a jugador i ara com a màxim mandatari de l'únic club on ha estat. A veure què li deparen els propers mesos. Jordi Villacampa, què tal, com estàs? Molt bé. Com passa l'estiu el president de la Penya? A l'estiu és una època de feina, perquè hem de fer o plantejar tot el que és l'equip per l'any que ve i és l'època de fitxatges i de programar tot el que serà intentar fitxar bé perquè a l'hivern sigui el més tranquil possible, haver fet els deures dintre de les nostres possibilitats, però aprofito també per fer una mica de vacances, sí. Marxes de vacances? Marxo de vacances, les meves vacances són d'anar i tornar, vaig a Menorca, habitualment me'n vaig el dijous al vespre, estic cap de setmana i dilluns torno a estar aquí. Això és el que intento fer per tot el mes de juliol, més o menys. I a l'agost intento estar 10-12 dies i ja quan comença la pretemporada doncs vinc cap aquí. Tu a Menorca ja fa anys que hi vas, a més ets un gran amant del mar, si no m'equivoco. Sí, m'encanta, sí. T'agrada molt pescar també? M'agrada molt pescar. Tot va començar aquí a Badalona, Jo, quan era més jove, quan no anava de vacances i llavors allà sí que jugava la temporada amb l'equip i l'estiu doncs tenia seleccions, entremig doncs anava molt a la Donzella, a jugar al tacatà i anàvem amb la barca del Ramon a pescar. Això és molt de Badalona. Sí. El tacatà i sortir a pescar. Sí. Amb el Ramon, doncs el Ramon em portava, tenia la barca rems, que sortia i em feia estar en forma. Em deia, jo et posaré en forma. I anava a pescar amb ell, anava a buscar algun palangre, que ell havia calat ja la nit anterior, i d'allà em va vindre, doncs, quan puc, o m'apunto amb algú o vaig sol, però m'agrada molt pescar, sí. I cuines el que pesques? Sí, intento. Primer, el rotllo és intentar netejar el peix, que això ja ho has de fer fora de la cuina perquè si no cau la bronca, i netejo el peix i sí, habitualment vaig a l'ossagoret, que és o ho faig a la brasa o ho faig al forn amb 4 patatetes i 4 cebes, i intento, sí, cuinar-ho jo. Això és un costum que es manté des de fa molts anys, no? Un hobby d'aquests que mantens. El quin? El de pescar o el de cuinar? Cuinar? No sé. No sé si els mantens tots dos. Sí, intento, quan fa bona mar o puc, doncs hi vaig i intento fer-ho de diferents maneres. Alguna vegada vaig a buscar raons. Aquí li diuen loritus, aquí a Badalona, però allà... I és un peix que no és molt conegut, que no es comercialitza molt, però allà a Menorca sí, està molt apreciat. És un peix que està molt buscat i hi ha que complir la veda, que ja l'obren quan la gent marxa de vacances, o sigui, no pots pescar-lo a l'agost. I llavors, doncs a vegades vaig als raons o vaig a buscar altres peixets, que és de roca o de sorra, sí. Suposo que fa uns anys sempre marxaves amb la família o amb tota la família, ara no sé si els teus fills ja amb 20, 22 anys, si no m'equivoco, una la tens vivint fora, a Milà, l'altra a punt de marxar? Sí, no, a punt de marxar no, jo crec que no marxarà ni... Aquest li costarà més marxar, viu bé a casa. Com es porta això com a pare? Bé, es porta bé. Menorca és un lloc que em preocupava perquè pensava quan érem petits i teníem d'alguna manera poder sobre els nens a dir tu vindràs aquí o tu vindràs allà, doncs que venien amb nosaltres, perquè a Menorca vaig des que em vaig casar. Vaig fer el viatge de nuvis allà i em va agradar tant que ja em vaig enamorar d'aquella illa i ja vaig anar cada any. I els meus fills han anat allà des que van néixer i certament ara tenen moltes ganes d'anar. No van al juliol perquè fan coses, però a l'agost sí que aquests 15 primers dies d'agost doncs estem tots allà. O sigui que estic content que ells de propi gust vulguin anar a Menorca. Això és important. Tu fa uns anys que vius al Maresme, però la tradició i els costums a Badalona no els perds, només ni que sigui pels vincles que t'uneixen. Però hi ha un costum que feia sempre, que era que sempre anaves a esmorzar al mateix lloc. Hi vaig. Encara hi vas? Sí, a Can Joan. I com es porta això de ser durant tants anys el president de la Penya i anar-hi cada dia passi el que passi? Bueno, jo mira, aviam, un secret que et diré, jo vic a Badalona, faig vida a Badalona, vaig viure a Badalona quan era petit, quan vaig venir aquí, vivia al Congrés, al passeig de Sant Elies, la meva infància la vaig passar allà, i després el meu pare va anar a viure a Sant Adrià, i jo també, evidentment, i després quan em vaig casar vaig anar amb els 9. Jo quan em vaig casar ja era un jugador important dintre del club, i Badalona no deixa de ser un poble, sobretot al centre, amb el qual vaig pensar, millor marxo fora, perquè sé com és la gent, no? Si un dia arriba de sopar, doncs potser, no sé,
igual equivocadament o no, però vaig pensar que seria millor estar a prop de Badalona, però no viure a Badalona per allò que dirà la gent, doncs no. I em vaig quedar a viure sempre, he viscut al Masnou, més o menys, o a l'Ella, però sempre és dormitori, no? La meva vida segueix sent a Badalona, jo sóc una persona que intento ser normal, que intento fer el que haig de fer i, no sé, doncs vaig a comprar a Badalona, vaig a la plaça a Badalona, quan vaig a comprar peix moltes vegades, o carn, i vaig a esmorzar allà, doncs és com un hàbit, no vaig cada dia, però sí, quan hi puc, doncs hi vaig. Parlem d'aquests costums que de fet no es perden. A banda d'esmorzar, o intentar esmorzar sempre al mateix lloc on sempre t'ha agradat, tu segueixes fent esport diàriament, o gairebé diàriament també. Va haver una època que em vaig deixar una mica. Quan vaig acabar de jugar ja vaig deixar. Clar, el no fer esport per una persona que cremava moltes calories, jo seguia menjant igual i no les cremava i em vaig menjar a mi mateix, em vaig engreixar molt. I darrerament deu fer 3 o 4 anys que ja sí que faig esport regularment. Tinc els genolls molt malament, no puc córrer, però hi ha alternatives com la bicicleta, com la màquina elíptica i, bueno, intento cuidar-me una mica. No és exagerat, però intento cuidar-me una mica. Sí, faig una mica d'esport. I el bàsquet? El bàsquet no, clar, el bàsquet ja no és compatible amb el meu físic. Ja vaig alguna vegada a partits de veterans, perquè tenim un equip de veterans a la penya que el que fem és intentar, quan ens contracten, entre cometes, gratuïtament, és per oferir els diners per algun equip, algun homenatge, per alguns nens d'hospital, fem coses solidàries, però l'excusa és que ens reunim tota aquella gent que fa temps que no ens veiem, que estem bastant acabadets entre nosaltres, però encara els hi fa il·lusió a alguns veure'ns allà vestit de curt i jugar, i doncs el Rafa, el Margall, el Morales, bueno, el Tomàs Jofresa, ens veiem, compartim dinar, compartim sopar i juguem una mica, i això sí que ho fan ells, jo encara ja faig mig entrenador, però bueno, ens veiem. Però això a Badalona segueix passant, perquè aquí sempre hem parlat de Badalona, la ciutat com el Bressol del bàsquet, però la gent que no és professional, que sempre han jugat, encara segueixen sent veterans i encara segueixen jugant com a veterans. És una tradició que també es manté. Sí, és molt important saber per què passa això, no? Quan molta gent parlem, i inclús els polítics a vegades parlen de dir no, a l'equip d'elit nosaltres apostem pel esport base, però tots els esports base el que han de tindre és un referent. No és de generació espontània que a Terrassa juguin a hoquei herba. És perquè hi ha un equip a dalt i perquè té una tradició de molts anys. No és de generació espontània que a Barcelona juguin cents, mils i mils de nens a futbol. És perquè hi ha el Barça, segur. I aquí a la penya cents i cents de nens juguen a bàsquet. Doncs perquè hi havia el Círcul, perquè hi havia el Sant Josep, perquè hi ha la de Mar, perquè hi ha la penya, equips referents a la ciutat. Llavors, això és boníssim. I aquest és un actiu que té la ciutat molt important quan el bàsquet. No només perquè juguin, per què juguen? Doncs juguen perquè sempre ha hagut una tradició i això és fantàstic. Vas a fora, tothom relaciona Badalona amb el bàsquet, ja no amb la penya, que també, però de dir, com és que allà no juguen a futbol, sinó que juguen a bàsquet? Això és fantàstic, me n'alegra molt quan m'ho diuen. A més, si parlem dels joves, d'aquesta escola de formació que hem parlat sempre de la penya i de Badalona, ara cada vegada els equips grans venen a buscar-los abans, no? Sembla que el Barça i el Madrid a vegades se'ls vulguin emportar cada vegada més joves. Sí, aquí hi ha dos temes. Un és que tenim equips que són formadors per necessitat i per convicció, i d'altres que són compradors per poder i perquè ells no formen tan bé. És el que ens distingeix a nosaltres, dels altres equips, i això és molt bo per preservar-ho. I és que formem molt bé. Certament, quan tu formes molt bé però no tens poder econòmic, el que fas és intentar cobrir-te el millor possible, protegir-te, per quan vingui algú intentar treure alguna cosa per tornar a invertir, no per fer res més, sinó per tornar a invertir. I tens raó que cada vegada sembla que se'ls enduen més joves. Tu quan eres jove, a més, també veies els teus companys que molts d'ells anaven marxant a altres clubs, però tu no vas arribar a marxar mai. No. Això és una cosa d'aquelles que es deuen mantenir en el temps, no? Que es deu recordar Jordi Villacampa com el que sempre ha estat a la penya, al joventut. Jo soc de veritat a la penya. No, el temps així ho diu. Hi ha gent que ho entén, que marxa a altres equips i el seu cor és a la penya, també és veritat, I jo conec jugadors que estan jugant equips molt importants, però quan tu els hi preguntes amb ells diuen no, de veritat el meu sentiment és a la penya, però entenc que per projecció esportiva, per projecció econòmica, hagin de marxar a altres clubs. En el meu cas, van sorgir una sèrie de circumstàncies que em va fer que jo em quedés aquí, però també
pel que el club va fer esforços, perquè jo estigués aquí, i jo també vaig fer algun esforç per quedar-me ben coincidir amb el temps. I no me n'apenedeixo pas de no haver provat altres coses que potser també m'hagués interessat de dir doncs vull viure una experiència fora, aviam com és, o a un altre club. Bueno, les circumstàncies van donar que jugués 17 anys aquí a la Penya i porti ja masses de president. De fet, això anava a dir, són 17 anys jugant amb el primer equip i ara ja 16 com a president. Estem arribant ja gairebé els mateixos a l'equilibri. Sí, em vaig a contradir-me jo mateix. Jo crec que no és bo. No és bo? No. Jo crec que no és bo. Jo crec que en la regeneració, crec que en les etapes, crec que si una entitat és viva de veritat, tindrien que haver-hi canvis, i estic aquí de president, clar, i dius, per què m'ho dius això? Doncs sí creus en això. Doncs perquè crec que hauria d'haver-hi alguna iniciativa bona, amb una bona convicció i amb una bona compenetració amb entitats de la ciutat, amb polítics de la ciutat, perquè el club, encara que és un assat, i després tenim un club que és de formació, que és el club de tota la vida, des de fa 85 anys, representa alguna més que una empresa o que un club a la ciutat per mi. Però bueno, això és difícil, tot això és difícil de conjugar, amb la qual cosa anem per una via del tren, anem amb una fita i l'únic que podem fer és escarrilar-nos, algun dia. Però si no, intentarem arribar a port. La fita del president de la Penya ara és treure de gairebé el pou econòmic en què es troba? Aviam, mira, la societat i tots els sectors ho estan passant malament, no només la Penya. És que a vegades sembla com si només fos la Penya que està passant-ho malament i tampoc hem de ser tan destructius, ni estem al pou, i jo diria que sempre hem estat en dificultats, sempre, des que per almenys jo soc president, i sé que abans, quan jo era jugador, hi havien passat també moltes dificultats. O sigui, la Penya no serà mai un club fàcil de portar, ni fàcil de gestionar, ni fàcil de treure recursos, però no ho serà mai, ni en el futur tampoc, segur. No tenim un equip de futbol, no tenim caixes, no tenim ajudes institucionals. Em canso de repetir-ho, però és que és així. I generem el que dona el negoci del bàsquet i intentem gastar el que generem, no més. Amb la qual cosa sempre tindrem dificultats. Ara, venim d'una època molt dura que mica en mica hem d'anar arreglant i tenim possibilitat d'arreglar-ho. Si tots ens hi posem per fer-ho. Nosaltres sols, no depèn de nosaltres sols de poder-ho arreglar. Ja ho intentem de posar el màxim esforç, però no depèn de nosaltres sols. Ara, si tots ens hi posem, doncs jo crec que això ens sortirà i després tindrem les mateixes dificultats de trobar sponsors en moment de crisi, de que els socis no se't donin de baixa, perquè ho passen malament a les seves famílies i quan hi ha crisi el primer que fas és dir doncs no puc anar al cine i tampoc puc pagar carnet de la Penya. Hem de donar facilitats, hem de donar coses perquè el soci o l'abonat i aquell que vulgui anar a la Penya pugui anar-hi amb més facilitat de la que té ara. Si tots ens hi posem, vol dir que també l'Ajuntament s'hi hauria de posar. Fins ara les relacions havien anat i vingut, no? Podríem dir. Ara ens trobem amb aquest projecte urbanístic en què resoldria una miqueta la situació econòmica de la Penya, amb aquest supermercat que hi hauria en un terreny al barri de Pomar. Canvi de govern. Primera reunió amb el nou govern, com ha anat? Aviam, t'haig de dir de davant que nosaltres, com a entitat de la Penya i el Consell que forma, som un Consell molt plural. Allà dintre hi ha pensaments de tot tipus. Perquè cada persona individual té el seu dret a pensar el que cregui. Però la Penya està per sobre de tot. És a dir, que mai ens hem manifestat ni a favor d'una cosa ni a favor d'una altra, perquè el que conforma la Penya és la diversitat de diversos pensaments i són respectables tots els pensaments dels socis de la Penya. Com a entitat som una entitat catalanista perquè estem a Badalona i tenim la nostra història, però no hem fet això. Llavors hem conviscut amb els diferents governs que ja n'han hagut. Han hagut socialistes, els de la Mai Terqué, Jordi Serra, del PP, Xavier García Albiol i ara doncs de la Dolors Sabater. Intentarem, el primer que vam dir, que ens posàvem a la seva disposició perquè si Badalona necessita la Penya, la tindrà. Per fer qualsevol tipus de cosa. La Penya també arriba a molta gent, hem fet moltes coses que no es veuen, que es veuen menys però que les hem fet, a nivell de ser solidaris amb nens, en hospitals, d'intervindre en fundacions d'ONGs. Tenim cadira de rodes, tenim discapacitats, tenim bàsquet femení, tenim moltes coses allà dintre que són el foment de l'esport, que és el que ens interessa a nosaltres. Llavors, convivència confiança amb l'Ajuntament, ho necessitem segur. D'entrada estem jugant un pavelló que és municipal i que és d'ells, és de la ciutat. I juguem nosaltres, és un pavelló de 12.000 persones, que no és nostre. Amb la qual cosa, a partir d'aquí, m'hi decidem coses per poder parlar. Hi ha una fundació
que és una fundació municipal, encara que digui que és fundació privada del bàsquet, és una fundació municipal, els patrons són els regidors del municipi i allà s'han de decidir coses amb aquells diners que venen d'un cànon que surt del Màgic, Badalona, cap a aquella fundació, i que d'allà serveix per ajudar al manteniment del pavelló que s'estalvia l'Ajuntament i pel bàsquet base de la ciutat, que és molt important que segueixi vivint aquests clubs petits i que tinguin ajudes. I això no surt de les arques públiques, sinó surt d'una fundació. Doncs és fantàstic, però això ho hem de parlar amb l'Ajuntament. I també hi ha un tema urbanístic, com tu deies, però que no és ara, que és que fa 5 anys que l'arrastrem, aquest tema urbanístic. I ara ja sembla que estigui al final de tot, aprovat ja per l'Ajuntament de Badalona i per la Generalitat, i que han d'acabar de fer 2 o 3 coses, com són una reparcel·lació, un pla d'urbanització i donar llicència. Bueno, doncs la reunió crec que ens van escoltar, no es van significar en res, però va ser una reunió bé, va ser formal i vol dir distesa, vull dir, i entenents. Ara, ells que ho madurin i que ens diguin cap on volen anar. Acabo parlant de bàsquet, però no vull deixar tampoc, no podem deixar, suposo, aquesta situació econòmica. No sé si ha estat aquesta situació econòmica la que està retardant la renovació o no de l'entrenador. Vol Salva Maldonado, la penya? No, la penya sí, però com això són coses de 2, doncs... És Salva Maldonado, aleshores, el que no... És Salva Maldonado que s'ha de definir si vol estar al nostre projecte o no, sí, és així. També estava pendent de la reunió que vam tenir amb l'Ajuntament, perquè aquesta reunió per a nosaltres era molt important, per saber què ens deien. I una de les coses, també és veritat que necessitem saber en què comptarem, com anirà el projecte esportiu, en qui comptarà, si es motiva, si l'il·lusiona. Tot això també crec que s'ha de plantejar, que s'està plantejant, i escolta, nosaltres volem tindre l'entrenador? Sí. Es quedarà? Crec que hi ha bones perspectives. Segur? No. Doncs bé, veurem què passa, veurem què diu Salva Maldonado. De moment nosaltres gaudim del vermut, no? Sí, gaudim de l'estiu, almenys en aquestes estones que ens deparen, i que passis molt bon estiu. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies.